El projecte Reempresa, que es va posar en marxa l'any 2011, és el mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses de Catalunya. Es tracta d'un nou model d'emprenedoria i de creixement empresarial on reemprenedors compren empreses que estan a la venda. Aquest funcionament permet fer créixer una empresa sense haver de passar per la fase de crear-la i alhora evitar el tancament d'aquesta. Reempresa fins i tot té una aspiració, que és que anul·lem el que en el camp del comerç es puguin penjar cartells que diguin «se traspassa». A la demarcació de Girona, amb el que portem d'any, hi ha hagut unes 17 transmissions exitoses, però des de la posada en marxa del programa s'han fet a comarques gironines 104 operacions d'èxit i s'han atès a quasi 700 reemprenedors. Ara l'Ajuntament de Girona ha volgut incorporar-se al centre de reempresa i oferiran assessorament als emprenedors i empresaris que estiguin interessats en vendre i comprar empreses. La seu es situarà a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Girona, amb l'objectiu de fomentar encara més l'activitat econòmica de la ciutat, ha volgut incorporar-se al centre de reempresa. Han destacat que la taxa de supervivència d'aquestes empreses que s'acullen al projecte Reempresa és del 87%.